I el que li fa especial és que és un màster que et dona l'oportunitat de formar-te una formació bàsica en dues especialitats que tenen molta aplicació en el camp de la geologia. Els riscos geològics d'una banda i d'altra banda els recursos minerals. Doncs aquest màster ofereix moltes possibilitats, sobretot perquè hi ha molta part pràctica. Hi ha molts dies de camp, en concret de l'especialitat que jo coordino, doncs a la faixa pirítica ibèrica, que és un lloc on realment hi ha molta exploració i explotació de recursos minerals, que ara mateix és un tema molt important, sobretot per la transició energètica, els metalls crítics, l'economia circular. Jo, en el meu cas personal, vaig escollir aquest màster per l'aplicabilitat que té a totes les branques de la geologia i, en el meu cas, tenia bastant interès dintre de l'especialitat de recursos minerals per al professorat i també per ampliar el meu coneixement dintre dels riscos geològics. L'especialitat de riscos geològics, tal com s'imparteix al màster, té d'especial que treballem molt a prop de l'alumnat, donat que són grups molt petits. També els alumnes treballen entre ells i aprenen dels altres i tenen l'oportunitat de formar-se amb professorat de les dues universitats, que també interacciona amb companys que estan treballant a instituts de recerca, als serveis geològics o a instituts que donen el servei d'assessorament pel que fa als riscos geològics.